Aquí teniu el fantàstic parc de les Pruneres, un parc del centre de la ciutat, un parc de 30.000 metres quadrats de zona verda, on els infants hi juguen, on els joves la fan petar o es petonegen, on la gent gran seu en els bancs i xerra sobre el present, el futur i el passat, on es celebren moltes activitats ciutadanes, culturals, esportives, cíviques en definitiva. I per tant un parc on a través de les seves fantàstiques pantalles de 90.000 punts de LEDs es poden projectar imatges d'altres indrets de la ciutat i d'aquesta activitat frenètica que Mollet té. I on a l'estiu un es pot quedar ruixat en aquesta entrada del parc, com és aquest arc d'11 metres d'alçada, on queda il·luminat al vespre, enfocant aquestes pantalles del centre, i on en definitiva tot fa un joc de ciutadania i de convivència a Mollet del Vallès.